Hola patapums, què tal? Com esteu? Avui vos vinc amb una ressenya que me fa molta il·lusió i és ukelele per a mans menudes. Bé, patapums, com esteu? Jo estic molt emocionada perquè per fi tinc temps per a fer vídeos, perquè m'encanta fer vídeos, m'encanta fer-vos les ressenyes, mostrar-vos coses, m'agrada molt. I per fi tinc un poc de temps, però espero, de veritat, continuar fent els vídeos, perquè com ja he dit, m'agrada molt. La xitxarra, no ho puc creure. Vale, vos he de confessar una cosa. Esta és la segona vegada que grave el vídeo, perquè la primera vegada no m'ha convençut. Xica, no. I quan no me convenç alguna cosa, la torno a fer. Ha estat tota l'estona la vida en silenci i ara vaig a la xitxarra a fer un concert. Bé, espero que no l'escolteu. Si l'escolteu, disculpeu-me. Ukelele per a mans menudes és un cançoner per a ukelele dirigit per a xiquets i xiquetes. També per a adults, o sigui, així no n'hi ha edat, però sí que és recomanable per a iniciar-se en l'ukelele, doncs per a xiquets i xiquetes. Els autors són Violant Olivares i Eduardo Hernández i és de l'editorial Capa Publisher. Com veieu, el format és un A4 en horitzontal, apaïsat, i porta un cuquet que pot arribar a ser... O sigui, està pensat per a que sigui còmode a l'hora d'utilitzar-lo en faristol, posar-te, girar-lo, tindre la doble pàgina o ficar-te-la una... La portada és com de plàstic, és com dura, no és de cartó, és de plàstic i bastant resistent, que això està molt bé. Vos llisc el que els autors han escrit sobre el que és el cançoner i fem una miradeta per dins per a veure sobretot les pàgines introductòries que em semblen molt interessants. Ukelele per a mans menudes és un cançoner pensat per a les mans més menudes, amb la intenció d'acostar la música als infants a través de l'ukelele, un simpàtic instrument que captiva grans i petits. Amb cançons en català de pròpia creació i d'altres tradicionals d'ara i de sempre, especialment triades per a puntejar i rasguejar amb les cordes a l'aire o amb un sol dit. Canteu, toqueu plegats i gaudiu sense parar. Cal dir que Violant i Eduardo són els creadors del projecte Ukelele Ukelelà, que segur que vos sona d'haver-los vist fent cursos de formació per Instagram, segur, és que estic convençudíssima. Quan obrim el llibre, veiem que té unes pàgines introductòries que pense que són de molta ajuda per a familiaritzar-se amb el que és el quadern. Tenim les parts de l'ukelele, molt visual, molt gràfic, i m'encanta que siga en una foto d'un ukelele real. I a més també vos explica el nom de les cordes, quin número tenen, com s'afinen, etc. I a més el codi de color que s'utilitzarà durant tot el quadern. Què és això del codi de color? Bé, el cançoner, com ja hem dit, té 30 cançons, però estan dividides en 15 i 15. 15 cançons dirigides exclusivament per a puntejar i 15 per a rasguejar. I en aquestes 15 cançons, per exemple, la primera, la puça saltarina. Tenim en una primera part, vos ho ensenyaré en més detall, en planos detall. Tenim en una primera part la partitura amb les notes al pentagrama i així la partitura amb el codi de colors més simplificada, més senzilla. Vaig fer una altra ressenya de l'Arc de Sant Martí, també de la mateixa editorial, que vos la deixaré per ací, crec que està així, en la que també s'utilitza este codi de colors, que és com una traducció senzilla i simplificada de la partitura, que vos dic, i vos ho dic per experiència pròpia, els xiquets i les xiquetes comprenen amb molta més facilitat este codi de colors, sobretot si relacionem, per exemple, les plaques dels xilòfons amb el codi de colors va anar perfecte. Doncs ara, amb el codi de colors, amb les cordes de l'ukelele, no tinc experiència de l'ukelele amb els xiquets, però jo pense que serà una passada i que aprendran super de pressa. Se m'ha oblidat comentar que també aquestes 30 cançons podeu accedir a elles amb el codi QR que tenen en les pàgines introductòries per a poder escoltar-les i tocar amb elles d'acompanyament, que també està espectacular aquesta idea, perquè ara els CDs ja s'han quedat obsolets, ara és tot digital i el codi QR, doncs tu l'escaneges i accedeixes al contingut. I bé, este és el quadern d'ukelele per a mans menudes. I tinc una sorpresa per a vosaltres, i és que tinc dos. I què farem d'ells? Doncs sortejar-lo. I què has de fer per a participar en el sorteig? Doncs per a no tindre molt de lío, no anem a fer-lo així en YouTube, sinó que l'anem a fer al meu perfil d'Instagram, que si no em segueixes em pots aprofitar ara i buscar-me @teresapatapum i seguir-me, perquè jo ahir
publique cosetes d'educació, publique cosetes del meu dia a dia, publique cosetes de lo que jo pense que us pot interessar o de lo que m'agrada a mi, i a més, doncs, de quan en quan parlem vosaltres per les històries, i a mi m'agrada, perquè sou una comunitat que, de veritat, la comunitat de lo de Patapum són molt guais, i he tingut molta sort en que gent tan bonica com vosaltres arriba al perfil de lo de... És que lo de Patapum, no m'agrada dir Teresa Patapum, és lo de Patapum, perquè al final tots som un poquet patapums. Bé, allí busqueu la publicació en la foto que esteu veient ací i ahí tindreu les indicacions per a poder participar en el sorteig i jo personalment vos enviaré el llibre a casa. O sea, jo caminant, si era la meva veïna sí, però si no vos l'enviaré per correu, però seré jo la que ho envia. I no res, Patapums, fins així el vídeo d'avui. Si t'ha agradat el vídeo, fes-li like. Si t'agrada el contingut del canal, subscriu-te. I si creus que a algú li pot interessar este vídeo perquè vol introduir els seus fills, les seues filles, els seus nebots, els seus veïns, a qui siga a l'ukelele, doncs passa-li el vídeo i segur que fas un bé per la humanitat, perquè la música sempre és bé. Ja teniu frase per a opus. La música sempre és bé. Baila Patapum. En fi, fins al pròxim vídeo. Adeu!